diran los més vells que parlàvem abans, una llengua molt bella de fa més de 1000 anys, que no es podia escriure, ho teníem vedat, i si algú l'escrivia, estava mal mirat. I diran los més vells que parlàvem abans, una llengua molt bella de fa més de 1000 anys, que no es podia escriure, ho teníem vedat, i si algú l'escrivia, estava mal mirat. Escapar y se las pisar. Y si la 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 la
és la vida al planeta controlada per mitjans l'opinió és com el treball del poble censurat serà Cucaria serà el nou món de la censura serà l'autoritat i controle les notícies que apareixen als mitjans i si el tallando la informació este món dominat per la manipulació la premsa, la
Bien, estamos trabajando en ello. Y hemos dedicado tiempo ayer por la noche y esta mañana a trabajar en ello exactamente. A un gobierno decente que no ha manipulado y mentido, y otros que puedan haber manipulado y mentido serán los que tengan que dar muchas explicaciones a la opinión. Juntos tenemos que afirmar la unidad nacional, que juntos tenemos que defender la soberanía nacional, que juntos tenemos que seguir apostando por el modelo autonómico, que juntos tenemos que comprometernos a mantener la igualdad y solidaridad entre los españoles y una organización del Estado Unido. Y al igual que hemos hecho en los últimos 25 años, las reformas estatutarias que se planteen deben suponer una mejora para los ciudadanos, enmarcarse en el respetuoso desarrollo de la Constitución. Todos tenemos que afirmar la unidad nacional.
tots tranquils a les seues cases, assentats davant del televisor, mirant com cacen terroristes en nom de la Constitució. Constitució que omplin cada dia en lleis al seu favor, lleis antidemocràtiques de terrorisme i de por. Cridem els poders per a lluitar
la nostra terra i per la nostra llengua.